I el president del govern, Mariano Rajoy, ha felicitat les festes de Nadal per videoconferència a les tropes espanyoles destinades a missions fora de les fronteres de l'Estat. Cada 24 de diciembre, desde que soy presidente del gobierno, tengo el honor de poder felicitarles las Navidades desde España. La felicitació feta des del Departament de Seguretat Nacional del Gabinet de la Presidència del Govern s'ha destinat als 2.174 militars i membres de les forces i cossos de seguretat de l'Estat desplegats en 15 missions internacionals per 16 països.